Això el que ha provocat és un autèntic caos circulatori, ha provocat autèntiques situacions de perill, tant perquè no es deixa espai suficient com perquè puguin avançar cotxes de les dues direccions, com també perquè s'obstrueix el pas de possibles vehicles d'emergències, i per tant el que hem anat fent és, des de la policia local, fer dispositius que al principi eren setmanals, ara ja són gairebé diaris, per anar al parc natural, fer una tasca per una banda d'informació, però per l'altra també de sancionar tots aquells conductors que al final el que fan és posar en risc la seguretat de la gent, que això és una cosa que a vegades no es té prou la percepció que sigui així, però és així. És a dir, quan nosaltres obstruïm un carril de circulació, quan nosaltres no respectem la senyalització, el que estem fent moltes vegades és posar en risc la seguretat de la gent. I això nosaltres de l'Ajuntament no ho podem permetre. Mai pràcticament la policia local, en tan poc espai de temps, havia expedit tantes denúncies per temes de trànsit. D'acord? Per tant, realment, la feina que està fent la policia local és molt per sobre de la feina i dels dispositius habituals que estem acostumats. Això també demostra que la situació és realment excepcional. Estarem parlant, segur, al llarg d'aquesta temporada, d'un rècord històric al municipi de Roses de denúncies per infraccions de trànsit. I sobretot, el motiu, insisteixo, és perquè hi ha la percepció que en trobar-se en una zona natural aquestes normes no imperen, no regeixen. Doncs això no és cert i, per tant, en aquest sentit, torno a dir, la policia té instruccions clares d'actuar amb contundència, sobretot quan del que es tracta és d'intentar evitar comportaments que posen en risc la seguretat de la gent. Tan punt vam veure tot això, ens hi van posar, hem posat tota una sèrie de pals que impedeixen que els cotxes puguin aparcar al costat de la carretera, hem assenyalat línies grogues, sobretot aquí a Montjoi, que hem posat 2 línies grogues perquè no aparquin, abans aparcaven a banda i banda, saps? I també hem posat tot un seguit de roques, durant tot el que és la Cala Calitzà i Cala Pelosa i Cala Montjoi estan tot amb roques al costat de la carretera perquè no s'hi puguin posar, però totes aquestes dificultats perquè la gent no aparqui en qualsevol lloc, la veritat és que tot i així encara ens veiem sobrepassats, no? Vull dir, hi ha tantíssima gent, és tanta la gent que ve, que no sé com acabarà, no sé si és que al final haurem de tancar el parc o què, perquè, com deia en plan abans, no? Vull dir, la seguretat de les persones és el primer i això és el que ens preocupa.